Vaig descobrir aquest servei i vaig estar encantada i vaig inscriure la meva nena, que es diu Emma i té 5 anys i mig. M'ha portat la possibilitat de poder treballar tota aquesta setmana, a més sabent que l'Emma estava contenta i fent activitats estimulants i educatives i passant-se-la bé. També és bonic que hagi vingut a la feina amb mi, una experiència totalment diferent, que hagi conegut l'espai on treballo, els 2 dies en què està l'equip d'Almena també ha pogut conèixer-les a totes, que ja les coneixia, però diguéssim en el nostre espai de feina. I clar, per persones que potser, com en el meu cas i de la meva parella, no tenim xarxes familiars aquí a Barcelona, és una opció que realment m'ha caigut una mica del cel i de nou dir-vos que estic encantada. Ella ha estat encantada, se l'ha passat molt bé, també és interessant haver conegut altres nens i nenes, a més de diferents edats. Hauríem fet una setmana més de casal, però clar, ja ha fet unes quantes setmanes al juliol de casal i llavors en el moment en què he vist la possibilitat també de canviar una mica de dinàmica i fer una cosa diferent, ens ha semblat molt més interessant. Penso que hi ha moments en què les escoles no hi són, dies de lliure disposició o períodes diguéssim festius, en què potser tenir puntualment espais com aquests pot ser molt útil. Recomanaria de provar-ho. També és veritat que estem molt acostumades a la online, al treball a distància, però aquesta també, com element a afegir, és una oportunitat per tornar als tempos d'abans, en què vens cada dia al despatx i també estar amb el teu fill o filla en el teu espai de feina i així barrejar també àmbits.